Este dissabte a les 11:30 del matí, especial informatiu en motiu de la constitució dels nous ajuntaments de les Terres de l'Ebre. Connexions en directe a les 4 comarques per seguir els plens municipals que nomenaran els alcaldes del territori pels propers 4 anys. A més, segueix el minut a minut a ebredigital.cat, participa a les xarxes socials amb el hashtag PlensCanalTE i enviant fotos i vídeos a través del WhatsApp 639-760-245. Especial informatiu per seguir els plens d'investidura als ajuntaments ebrencs. Este dissabte a les 11:30 del matí a Canal Terres de l'Ebre.